l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat ha ofert al Teatre Auditori el concert de la segona sinfonia de Tchaikovsky, un concert dirigit pel mestre Salvador Brotons, que ha comptat amb dues parts molt diferenciades. Va començar amb l'interpretació d'accents catalans de la compositora terrassenca Elisenda Fàbregas i un concertino per a flauta i orquestra de Cecil Chaminade, una obra escrita el 1902 que va comptar amb la participació de la flautista santcugatenca Patricia Danó. A la segona part del concert, la Simfònica Sant Cugat va interpretar la Sinfonia número 2 de Tchaikovsky, coneguda com a Petita Rússia i composta l'any 1972, una de les obres més alegres de Tchaikovsky que va obtenir un gran èxit des del dia de la seva estrena i que es va guanyar el favor del grup de les 5, encapçalat per Mili Balakirev. El concert es podrà tornar a veure el proper 20 de març a Vilassar de Dalt.